I avui ha estat el quart i últim dia de cribatge poblacional a Sant Antoni, que ha fet un total de 5.443 proves d'antígens. S'hi ha detectat 69 casos de coronavirus, una xifra que ronda el 1% del total. Avui podien fer-se la prova tots els residents del municipi que no van poder anar al poliesportiu de les Païsses el dia que se'ls havia assignat. A més d'ells, 60 alumnes de l'Institut La Serra i altres 50 del quartó de Portmany s'han fet també la prova aquest matí. Per facilitar el trasllat, l'Ajuntament ha posat autobusos per dur els alumnes des del seu centre fins al poliesportiu de les Païsses. D'aquesta manera, no només es facilita la participació del col·lectiu més jove, sinó que també s'assegura l'entorn educatiu. Ha anat molt bé, han vingut uns 36 nens i tots han sortit negatius. Meravellós. Que nosaltres fa 15 dies que tenim els batxillerats buits, perquè va haver-hi un contagi i molts de nens han quedat a casa en quarantena i ara estem molt contents, comencem a recuperar la normalitat i també el que ve més segur. Jo estic molt més contenta que ara entro a una classe i sé que els alumnes que tinc estan sans, començant per mi mateixa, i fins ara no ho tenia tan clar.